I continuo amb un altre verset meu que diu, ara ja parlem de Comalada, l'art més fi, més fora d'isme, és el teu primitivisme. Com li vaig dir a Pascal Comalada, tot recordant l'instrument que tocava John Cage al Teatre Grec de Barcelona una nit, amb el canó d'una ploma d'ànec, feia vibrar ara l'una, ara l'altra, de les espines d'una pala de figuera de moro esplèndidament amplificada. Esteu fora. Li vaig preguntar al final de l'espectacle a John Cage com es deia aquell instrument. How do you call this instrument? I em va mirar com si fos imbècil i em va dir, a cactus. Això vol dir que des del fons de les profunditats marines de la nostra civilització es veuen clarament, com amb un vidre d'augment, les 8/9 parts de l'iceberg, que vist així ja no ens ha de fer ni deixar de fer la por que ens faria o no ens faria si ens deixàvem enganyar per la seva aparent petitesa. I per això podem dir de Pascal Comalada, ni amb pànic ni sense pànic, dus l'orquestra del Titanic. I ara jo he aprofitat que m'han dit que parlés de pròlegs per parlar una mica de proses meves. Els incívics de Granollers em fan, feien un fullet, ja que ja no el fan, no ho sé, que li pregunten a dos o tres una pregunta i llavors publiquen les respostes. I em diuen si vull participar, i dic que sí, i em van fer una pregunta molt estranya. Diu, provoca l'art un diàleg passiu? Jo vaig enviar això. Firmava Enric Casasses Figueres, a poeta. Suposem que estàs concentrat amb els fogons i se t'apareix un fantasma i et pregunta si remenar la sopa provoca un diàleg passiu. Què faria? El fantasma és, per definició, inesquitxable. I no se li pot tancar la boca clavant-li una cullerada bullenta de sopa. O sí. O sí, el violí de Paganini no ha provocat mai cap diàleg, ni passiu, ni actiu, ni falta que li fa. L'art tracta d'una i la mateixa cosa que totes les altres coses. Frase de Malevich. I ni pretén res, ni té intencionalitat, ni motivació, ni res que sigui dialogable o homologable amb els centres cívics. O si a l'hora de manifestar-se a l'art fins i tot se li fot de si la persona té personalitat. La creativitat en art només fa nosa. D'en William Blake li he fet dos pròlegs, un postfàcil en aquest Milton, un poema, que en l'edició de títol posa William Blake, Milton, i això em va agafar desprevingut, ja ho vaig veure que ja estava fet, perquè el títol no és Milton, sinó Milton, un poema, que és un títol, diguem, més modern, com Superman, the film. Milton, un poema, no és un assaig ni una biografia ni res, es diu Milton, un poema, s'ho van saltar perquè els va semblar que no. Tu
tocava i quan ho vaig veure ja estava fet. Aquí sí que ho diu, però amb un poema més petit. I aquí vaig fer un postfàcil, que és una mica llarg. Però hi ha un tros que no està mal. I després vaig traduir un altre, aquesta obra, aquest poema del Blake. Doncs aquí fa 220 pàgines, és bilingüe, o sigui, el poema té 110 pàgines. Llavors me vaig traduir un altre, que es diu El fantasma de Bel, que és una pàgina per davant i per darrere. És més curt, aquest no s'ha publicat mai, és quasi bé l'última obra d'en Blake. I li vaig fer un prefaci, o una nota del traductor, que el dia que publiqui, doncs anirà amb això. Que l'obra es diu El fantasma de Bel. I ho va fer quan acabava de sortir una de Lord Byron que es diu Caín, que és una obra de teatre considerable i bastant famosa i també està traduïda al català. El fantasma de Bel és un poema bastant últim i de dues pàgines que fou escrit per un Blake més gran en resposta al Caín d'un Byron més jove. Nota al peu. El Caín de Byron és de 1821 i el fantasma de Bel, de Blake, de 1822, tal com consta a la datació del final, on Blake també afegeix que el seu primer estereotip era del 1788, perquè hi havia, aleshores, una polèmica sobre l'origen d'aquesta tècnica de gravat, l'estereotip. I així Blake es posava, i amb raó, entre els seus iniciadors o inventors. Però és que, a més, aquest 1788 és l'any de naixement de Byron. Com si Blake li digués, quan tu vas néixer, jo ja feia els meus primers gravats o estereotips, que foren justament les obres titulades Totes les religions són una i no hi ha una religió natural, de les quals la primera comença igual que el fantasma de Bel amb la veu d'un que predica en el desert. L'obra de Byron és un poema teatral i per això es titula Caín, subtitulat Un misteri, perquè del teatre religiós o de tema religiós se'n diuen misteris, com el misteri d'Elix. El fantasma de Bel va dedicat o dirigit a Lord Byron in the Wilderness, terme que no hem sabut traduir si no era en el desert, agafant el desert en el sentit primer de lloc on no hi ha gent. Per exemple, la selva, que és el sentit de quan es diu predicar en el desert. Aquest és el pròleg del fantasma real. I aquí un epíleg al llibre Escrits d'en Jordi Pope, col·lega, que en Pope, tal com el definia el Doc, en comú amb alguns altres de la quinzena i així, és un d'aquells personatges que sempre comencen les cases per la teulada i sempre se li aguanta. Aquest llibre d'escrits, i jo de pròlegs dels col·legues no en tinc gaires, però perquè doncs, dels poetes que jo em sento més amic i més pròxim d'ara, dels que conec, la Dolors Miquel, el Joan Camacho Grau, no els he escrit mai res, però ja els hi dic directament. I en el Pope sí que li vaig fer. El Pope té aquest de publicat escrits i un altre que es diu Llibrot, que també hi ha un escrit meu.